El documental Rialb l'últim pantà indaga en els interrogants encara oberts de la construcció de l'embassament més gran de Catalunya, inaugurat fa 23 anys i que va comportar un gran impacte ambiental i humà. Va ser la darrera infraestructura que va expulsar més de 300 persones de 6 pobles i es va fer en un terreny de risc sísmic a poca alçada. Fa que de seguida, no cal aquestes grans sequeres, de seguida s'hagi de bombejar l'aigua, amb la qual cosa la fa molt cara pels regants del Segarra-Garrigues, que era on havia d'anar destinada aquesta aigua. Després està ubicada a la presa de Rialb en uns terrenys que no deixen de tenir uns dubtes sobre el seu risc sísmic. Per tant, el que intentem explicar en aquest documental és tots els interrogants que hi havia al darrere i si aquesta era una construcció, una obra necessària o no. La investigació ha volgut donar veu a veïns i veïnes que van lluitar en contra del pantà i destapa els interessos darrere la construcció. La mobilització va durar anys i l'Associació en Defensa de la Vall del Mig Segre comptava amb estudis i informes contraris a l'obra. Destapa i revela tota una sèrie de dades que no és que no hi siguessin. I tant que les tenien els veïns, i tant que tenien aquestes dades els que lluitaven perquè no es fes aquest embassament, però el que passa és que van ser dades que, com diu una de les protagonistes, van ser posades en un calaix. Mai es van voler atendre, per exemple, recomanacions de Nacions Unides dient que era millor un projecte de preses laterals que no pas aquest gran embassament. La producció de Televisió de Catalunya ha estat realitzada per DN Produccions Audiovisuals sota la direcció de Xavi Llopart. El documental Rialb l'últim pantà es pot veure aquest dimarts 13 de juny a les 10 de la nit al programa Sense Ficció.